Molt bé, els paperets estan repartits. I si vos sembla, fem el mateix que abans. Contem fins a 3, entre tot. Contem fins a 3 entre tots i a la de 3 obriu els papers. Som-hi? 1, 2 i 3. Qui? La representant major de les festes de la Ràpita del 2022 és la representant dels enfrontats, que és Marta. Marta Navarro Chávez.